La Gossa Sorda presenta... S'han acabat tardors i primaveres i els tarongers florixen per febrer i puja la mar que trenca les barreres i el temps que ens queda s'acaba, s'acaba, s'acaba. Un dels altres grups que amb Obrim Pas formen els dos més reconeguts al País Valencià és la Gossa Sorda. Aquest grup de pego, amb el mateix mestissatge d'esca, rock i dolçaina, s'ha convertit en un dels pilars de la música en català. Garrotades, Parem Saó o L'últim heretge componen el seu repertori, del qual caldria destacar el senyor pirotècnic o Som de la Marina. Resulta extraordinari veure damunt l'escenari el cantant Josep Nadal i el dolçainer Àlex Seguí, que també col·labora en algunes veus. Aquest últim té una habilitat estratosfèrica a l'hora de fer els ragamufins, i en plens concerts el seu ampli repertori de moviments en les cames marca una certa tendència. Els dies de glòria ja... Et vaig veure a través de satèl·lits de bruta tenebra com el croma darrere de l'èxit d'algun reporter. Canviant d'estils, és molt important parlar de la fornada de cantautors que han sorgit en els darrers anys al País Valencià. Per exemple, el xativí Feliu Ventura, amb una dolça veu i una música agradable, és l'autor de temes com No sé què sent o Alacant per interior. Tota la timidesa que mostra sobre l'escenari la transforma descaradament en melodies divines i en paraules romàntiques quan toca la guitarra. És de la mateixa generació que Xavi Sarrià i Josep Nadal, i per tal d'afegir alguna curiositat, direm que estudia amb ells filologia catalana. I arribar a les mans, oblidar que oblido, te oblidat, oblidar, oblidar-te, i deixar de jugar amb els morts i arribar a les mans. Jo he vist un bunyol per llenya, hi ha una pedra per torrar, una pal i una corbella, i un guitarro segar-la. Dins del folk, tot i que va començar a cantar cap al 1980, tenim el xativí que tanca el triangle socarrat, Pep Gimeno Botifarra. L'èxit, però, li ve des del 2006, en la publicació del seu primer disc Si em pose a cantar cançons. Acompanyat de la seva rondalla, que està composta per músics de l'Olleria, Paiporta, Algemesí o Xàtiva, ha recorregut tots els pobles del País Valencià, a la recerca de lletres tradicionals que ell fa que no es perden. La tia Emilieta Seguí o el tio Cagalló són alguns dels que li conten els romanços, els fandangos, les malaguenyes o les jotes. Es caracteritza per la seva extraordinària veu. La veu de la terra l'han definit moltes vegades. Humil, modest i simpàtic, Pep Botifarra desperta l'alegria de la gent amb un somriure o un acudit. Qui no ha sentit mai l'Uda Yalo, la malaguenya de Barxeta o el Velatori?
bonica, eres més bonica que totes les xiques. Que l'aire la bamboleja, Marieta del Terrat. Què et va portar a iniciar-te en aquest món de la música tradicional? Pues ma abuela. Jo em vaig criar amb ma abuela menjava el tarro de mala manera, que diuen ara jove, la veritat. Ma abuela li agradaven molt les cançons, li agradaven les xirigotes, li agradava això, que era de Benigànim, espòs. Tinc dos abueles, he tingut dos abueles, però, claro, ma abuela, la que em vaig criar jo, era la que més... Jo em vaig criar amb ella. Quan jo tenia 7 o 8 anys, me'n recorde que va ser el boom de la gent anar-se'n als pisos, estic parlant de la ciutat de Xàtiva, no volien restaurar les cases, no volien d'això, i mon pare era llaurador, ma mare, els meus germans, 3 germans més que tinc, pues, se'n van anar a viure al pis. Mon pare no volia, perquè mon pare era llaurador i tenia molts arreus, tenia moltes coses, teníem animal i tal, però com tenien la casa de les abueles, pues, en les cases de les abueles era on tenien pues, els arreus, les estives, tot el d'això. I jo me'n recorde que ma mare em va dir, ma abuela era viuda ja feia molts anys, ma abuela em pensa que va oblidar l'any 57 o 56 abans de l'arribada de València, i jo ja, pues, això. Bueno, i ma mare em va dir, tu has quedat amb l'abuela o te'n vens a la mare? I jo dic, no, jo quedo amb l'abuela. A banda d'això, jo, no tinc vergonya de dir-ho, vivien tots en casa ma abuela, no? I ma abuela era la que desmamava els xiquets. Eren 5 germans i ma mare, pues, darrere d'un muñecot un altre, i ma abuela ens agitava a nosaltres per a ma mare poder criar a l'altre. Bueno, ma abuela era una segona mare. I això. Bueno, i te dic que el que estic dient-vos era una dona que li agradava molt, molt tot això. El que passa que a mi em pillava una època de ser un muñecot i jo cal dir que sí que m'agradava però no feia cas d'això. Només hem comentat les principals veus del País Valencià, però la veritat és que seria molt difícil esmentar tots els grups que hi ha a l'actualitat. La música en català no té res a envejar a la música en anglès, en francès o en castellà. Hem pogut comprovar com s'han trencat fronteres lingüístiques i territorials, i ningú ha cantat en la llengua del territori estranger. La llàstima, com en la nova cançó o en les velles generacions, són les poques ajudes institucionals i l'anul·lació a què els mitjans de comunicació sotmeten els nostres músics i cantants. No obstant això, cal ser optimistes i pensar que cada dia, en algun indret d'aquest petit país, naix un nou grup que defensa una eina tan nostra com és la llengua, i que, amb paciència, farem de l'utopia una realitat, perquè som la cançó que mai s'acaba, som el poble per construir. Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir. Som llàgrimes en la mirada. Som el coratge de seguir. Som la ferida mai tancada. Som la història que no han escrit. Som l'arbre enmig de la tempesta. Som els estels que vam teixir. Som l'esperança i la tristesa. Som el poble per construir.